Aquest matí visitarem l'Alcàsser dels Reis Cristians i a lo llarg del dia anirem visitant la ciutat sense pressa, doncs Còrdova és una ciutat on hi ha molt per veure. I demà ja rematarem la visita amb el que ens deixem de visitar avui. L'Alcàsser és una fortalesa-palau de sòlids murs i amaga dins seu gran part de l'evolució arquitectònica de Còrdova. Doncs en aquest majestuós solar conviuen les restes romanes visigodes amb les d'origen àrab. Aquesta fortalesa fou lloc de residència predilecta dels diferents governants catòlics de la ciutat. Quan en 1236 Còrdova és conquerida per Ferran III, l'edifici formava part de l'antic palau califal i estava totalment assolat. Alfons X comença la seva restauració, completada durant el regnat d'Alfons XI. Al llarg de la història se li ha donat múltiples usos, com ser la seu del Sant Ofici o Inquisició. El visitant que per primera vegada visita aquesta fortalesa es sorprèn davant la construcció gairebé rectangular amb gruixuts murs petris i 4 torres que perfilen els angles. Dins les diferents dependències ressalta de totes les sales la petita capella barroca i el saló dels mosaics, on s'exposen peces romanes d'aquest tipus procedents del subsòl de la plaça de la Corredera. Sota aquesta estança es troben els banys d'inspiració àrab, amb voltes estrellades, dividits en 3 sales, que es comuniquen amb la caldera sota la torre de l'homenatge. Dels 2 patis, el mudèjar crida l'atenció per la seva bellesa, amb un enllosat de marbre junt amb el murmuri de l'aigua que corre pels canals, que refresca l'ambient i relaxa el nostre cansament. Els extensos jardins que tanquen el conjunt donen mostra de la monumentalitat i esplendor d'aquest alcàsser cordovès. El centre històric de Còrdova ha conservat el seu disseny medieval amb un traçat irregular de carrers estrets i petites places amb jardins que s'integren al paisatge de la ciutat. La mesquita catedral i el pont romà continuen sent les referències principals d'aquest paisatge històric. El citat pont, aixecat al segle I abans de Crist, ha patit diverses remodelacions al llarg de la història. La torre de Calahorra va ser aixecada pels musulmans a l'extrem sud del pont i va mantenir el seu caràcter defensiu fins al segle XVIII, quan va passar a ser emprada com a presó. Els presoners de la Torre de Calahorra van ser majoritàriament moriscs arribats de Granada i soldats estrangers. El centre històric de Còrdova és el testimoni insubstituïble del califat, que va de l'any 929 al 1031. Aquesta ciutat, que segons les cròniques va arribar a tenir 300 mesquites i innombrables palaus, i era en el seu temps la rival de Constantinoble i Bagdad. Se'ns ha fet l'hora de dinar i hem anat al Mercat Victòria, que és un espai de lleure al voltant de la gastronomia. En els seus 30 llocs ofereixen tant productes frescos com cuinats. És un bon punt per gaudir de tota classe de tapes. És un edifici històric de ferro forjat que data de final del segle XIX, on es celebrava antigament la Fira de Còrdova. Ara estem entrant al call o barri jueu i entrarem a visitar l'església de Sant Bartomeu, que com temple religiós es va aixecar a final del segle XIV i que va quedar inacabat. I avui, juntament amb la capella real de la mesquita catedral i la sinagoga, constitueixen un magnífic exemple de l'art mudèjar cordovès. A tocar de l'església trobem la sinagoga construïda a l'estil mudèjar.
Després de la promulgació de l'Edicte de Granada que decretava l'expulsió dels jueus el 1492, l'edifici es va transformar en l'Hospital d'Hidròfob de Santa Quitèria i quan ja no quedava res de la sinagoga va acabar sent una escola de pàrvuls. És l'única sinagoga d'Andalusia al costat de la d'Utrera i és una de les poques conservades a Espanya d'aquella època. També visitem la Casa del Sefarat, que és un museu dedicat a la memòria dels jueus que van viure a Còrdova. El lloc on avui es troba aquesta plaça es creu que estava ubicat el Circ Romà i en ella s'hi han rescatat d'aquesta època uns fabulosos mosaics que ja hem vist aquest matí a l'Alcàsser dels Reis Cristians. Còrdova és actualment la ciutat del món que més títols Patrimoni de la Humanitat alberga, 9, amb monuments datats des de l'època romana. L'actual ciutat de Còrdova va ser fundada pel general romà Marco Claudio Marcelo l'any 171 abans de la nostra era i va donar a l'imperi romà grans homes, com la família dels Anneus, en la que va destacar Luci Anneu Sèneca, filòsof i preceptor de l'emperador Neró. El trasllat de la capital d'Hispalis a Sevilla i la invasió dels bàrbars a partir del segle V porten a Còrdova a la foscor del temps després de tant d'esplendor. L'any 711, la invasió àrab a la península infligeix una gran derrota a l'exèrcit visigot i la població de Còrdova comença a assajar un nou destí universal. I comença així el període de dominació musulmana que es prolongarà durant 525 anys i que farà que el califat arribi al segle X amb l'època de més esplendor de Còrdova i el seu segle d'or. Després de sopar hem sortit a donar un vol per la riba del Guadalquivir i demà continuarem amb la nostra visita a la ciutat. Avui ens dedicarem a visitar la Còrdova ciutat i en especial els patis cordovesos. Per poder respondre a la qüestió de l'origen del pati cordovès, hem de retrocedir en el temps, cap a les llunyanes civilitzacions assentades a l'antiguitat, com poden ser les cultures babilòniques, egípcies, gregues o romanes. Aleshores, les cases ja es disposaven, com és el cas que ens ocupa, al voltant d'un pati central, on es desenvolupava l'activitat familiar. Diverses d'aquestes civilitzacions van portar a Occident la seva arquitectura, i així va arribar a Còrdova, com a altres racons de la península ibèrica, aquesta forma de construcció. El pati cordovès prové dels patis de les cases romanes, la casa típicament mediterrània, d'exterior senzill i sense esglaons, almenys no gaires, a la qual s'accedia des d'un pati amb soleria de marbre i font central. Els àrabs van mantenir aquesta tipologia, encara que ells hi afegeixen el riat amb flors i aigua, que provenien del pou o de la font que sempre hi havia al centre del pati. I a l'edat mitjana continua sent el pati un dels elements més importants de totes les construccions, fins i tot les religioses. Després de la conquesta cristiana, els musulmans són expulsats de Còrdova i és ocupada per repobladors castellano-leonesos. En contrast amb passats segles d'esplendor, la Còrdova postmusulmana perd protagonisme històric i és sovint escenari de lluites intestines que mantenen els nobles castellans per recolzar enfrontades rivalitats dinàstiques i defensar i ampliar els seus privilegis. Amb els patis cordovesos posem fi a la nostra estada a la monumental Còrdova, esperant tornar a gaudir d'ella en un pròxim futur.